Hola, bé, si ara que les obres del Vinzeum estan avançant a un ritme bastant ràpid i que ja han començat a posar vidres en aquest mega edifici, si alguns, o jo particularment, ens estem començant a preguntar una mica, diguéssim, ja pel contingut, per què hi haurà en aquest macroedifici, diguéssim, que està agafant una força i que està agafant una importància dins del que és l'entramat arquitectònic urbà, que fa que una mica ens preguntem això, diguéssim, quin tipus de col·leccions hi faran, quines col·leccions si seran estables o seran temporals, aquestes exposicions temporals, diguéssim, quina previsió tenen, hi haurà restaurant, no hi haurà restaurant. Ens estem començant a preguntar moltes coses respecte a aquest edifici que creix i que s'està fent imponent. Llavors, en aquest sentit, doncs, estaria bé, diguéssim, que a partir d'ara, diguéssim, en certa manera ja es pogués entrar una mica o que s'entrés una mica en el debat públic sobre aquesta gran infraestructura que penso que d'alguna manera ha de marcar una mica el futur, diguem, ja no només de l'enoturisme i de la cultura, sinó una mica el futur econòmic, social, de Vilafranca. Estem veient com creix, però n'estem sentint parlar molt poc. Estaria bé, doncs, que des del mateix Vinzeum o des dels mitjans de comunicació comencessin a sortir idees i i que s'entrés una mica en el debat públic sobre què es pretén fer amb aquest edifici, què encabirà, què hi haurà. I, bueno, si m'ho dic en el sentit, diguéssim, d'una persona interessada en el món de la cultura, però també d'una persona que entre el 2000 i el 2010 va estar a la Junta de Vinzeum i, en certa manera, va participar en el que és en la creació del projecte museogràfic, en la visió del projecte arquitectònic, i, bueno, diguéssim, penso que és un element prou important com perquè se'n pugui debatre una mica més a nivell públic.